L'objectiu d'aquest acte d'avui era fer una cosa molt senzilla, si voleu, però alhora molt, molt simbòlica, en un lloc tan representatiu per a la gent de les Terres de l'Ebre i també per a Carme, com és el riu Ebre i la sud de Xerta i Tivenys. Ni presó ni exili, us volem a casa. Avui, 25 d'agost, denunciem que ja fa 5 mesos que la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, i la consellera Dolors Bassa són preses polítiques del Regne d'Espanya, sense judici. 5 mesos de vulneració dels seus drets polítics i civils. A l'espera d'un judici polític sense precedents a l'Europa democràtica. Ni hi ha cap país del món que presumeix de democràcia. Tothom sap que no hi ha hagut cap delicte de rebel·lió ni sedició, que la Carme i la Dolors i la resta de presos polítics com ells continuen en presó preventiva és un sense sentit de la justícia espanyola. El que sí que queda clar és que tant les dones com els homes estan presos sense motiu i no hi ha cap previsió de quan puguin sortir o es pugui arrelar. Estem completament indefensos a que els jutges i companyia facin el que es doni la gana. Memòria que no oblida la violència policial. Les porres no ens tancaran la boca, les manilles no immobilitzaran les idees. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria. No teniu prou presons per tancar tot un poble. No teniu prou presons per tancar tot un poble que coneix la seva història, conra la seva memòria.